Aquest és un exemple de xarxa social alternativa, Hubzilla. Es tracta d'una xarxa que pel seu funcionament i la seva timeline és molt semblant a Facebook. Al mur trobarem les nostres publicacions i les dels nostres contactes. Es poden compartir esdeveniments o simples publicacions, i aquestes també es poden editar i posar m'agrada. Tot usuari té un perfil propi. Anem a veure. Tenim una imatge de perfil i un nom que garanteix l'anonimat, però això depèn de cadascú. Podem penjar fotografies, fitxers i altres documents. Hubzilla inclou sales de xat, grups amb els quals podem interactuar, compartir coses, enviar-nos missatges, sempre assegurant-nos que es garanteix la nostra privacitat. Anem a veure quin usuari podem crear. Dins del propi perfil, pel que fa a gènere, ens dona l'opció Altres. Podem posar la ubicació si ho volem. I tenim una gran diversitat d'opcions d'estat civil i encara més a l'opció de preferència sexual. També hi trobem canals diferents, on podem tenir diferents tipus de connexions, depenent amb qui vulguem interactuar. El que Facebook es coneix com a grups. En tot moment, encara que comparteixis la informació amb els teus contactes d'un altre pot, es manté la privacitat. Altres eines que aquesta xarxa posa a la teva disposició és un directori local, un calendari pels esdeveniments i un xat on podem enviar-nos missatges privats amb els nostres contactes individualment. Thank you.